I Primera Plana Esportiva, l'handbol de la comarca només es pot entendre en clau femenina. El sènior de l'handbol Ribes és l'equip de major categoria, jugant a Lliga Catalana, i és el que millor inici de temporada està fent. La resta d'equips, fins a 7, de l'handbol Ribes i del club handbol Vilanova, completen un panorama esportiu que va creixent cada any. L'handbol està de moda a la comarca. Cada cop compta amb més jugadors en categoria base gràcies a la feina incansable d'handbol Vilanova i handbol Ribes. I això s'ha traduït en que aquest any la comarca compta amb 7 equips sèniors que competeixen en les categories catalanes. La referència, l'equip de major categoria, les que marquen la pauta, són ara per ara les jugadores de l'handbol Ribes femení que competeixen a la Lliga Catalana, la màxima categoria femenina de l'handbol català. Les ribetanes van aconseguir fa 2 anys l'ascens de categoria i després d'una temporada estranya on van competir bé sense la pressió del descens de categoria, aquest any estan aprofitant tota aquesta experiència per ser un dels equips capdavanters del seu grup. Les de Lautaro Alarcón estan a 2 partits de les líders i fins al moment s'estan assegurant la permanència i la disputa de la fase d'ascens. Paraules majors per un equip tan i tan jove. Si fem bé les coses en els últims partits que ens queden, perquè ja les hem fet bé fins ara, entrarem a la fase d'ascens. És una experiència nova, és consolidar un equip d'una comarca on, com bé deies tu, hi ha poc handbol, però és consolidar-lo ja en una categoria a la que tens dos àrbitres, a la que tens taula, a la que ja és tot molt més semblant a l'handbol d'elit, no? A segona catalana femenina, a la comarca comptem amb 2 equips, en situacions ben diferenciades. El filial ribetà, situat en 4ª posició, i l'handbol Vilanova, que vol anar trobant el seu lloc en la competició, de moment és 8è, amb 3 victòries en aquest inici de curs. El club ara pràcticament tenim una línia sencera d'handbol femení, cosa que fa uns anys era impensable. Moltes nenes, la veritat és que s'està fent una aposta molt gran cap al femení al club. I bé, esperem que el dia de demà puguem tenir un equip de cada línia, com a mínim. Ens falta un juvenil, aviam si ho aconseguim. I sí, l'handbol femení és el que està marcant la pauta aquests darrers anys a la comarca i està posant les coses complicades als seus homòlegs masculins. El primer equip masculí de l'handbol Ribes és, jugant a segona catalana, el de major categoria. Els ribetans són 5ers i estan a només 2 partits dels líders del grup. A tercera, juga l'handbol Vilanova, que és 6è després de 4 victòries en 10 partits. I a quarta, juguen els 2 filials, que són últim i penúltim, però que clarament serveixen de trampolí, de primer tas del món sènior pels jugadors més joves del club.